I ara tenim una cita per sopar amb la dama i el rodamón la nit de Nadal, sota els estels que brillen. Una cançó ben maca que ompli la nit t'ajudarà a enamorar-te. Guaita, Cantoni. Esclar, és el lloc just per una ocasió especial. No, és cap a aquesta banda. Espera'm aquí. Un moment, vinc de seguida, jo. Què hi ha? Algú que vol fer-me una innocentada? Ah, hola, com anem? On t'havies ficat? Ei, Joe, guarda qui hi ha. Qui ho havia de dir és el rodamón. Joe, porta-li uns quants ossos abans que no se'n mengi. Molt bé, entesos. En marxa, una d'ossos. Què? Oh, escolta, qui és aquesta? Ei, Joe, mira, fixa-t'hi, té una altra amiga. Oh, Esperon, una amiga que és un coca d'Espanya. Alta, sí, és molt maca. Segueix els consells de Toni i aquesta agafa la Forte. Que m'agafis Forte? No em facis gaire cas, és que en Toni no parla gaire bé, és de fora, de lluny. Vinga, primer de tot pararem taula. Aquí tens els ossos, Toni. Molt bé, ossos? Què fas, Joe? Et faré una cara nova. Aquesta nit li has de donar el plat més bo de la casa. D'acord, Toni, tu manes. Au, digueu-me, què us ve de gust? Un sopar a la carta? Entesos. Para orella. Diu que vol espagueti especiale per due, amb molta carn. Si els gossos no parlen... Sí que hi parlen. Tens raó, a tu et parlen, tu ets l'amo. Mamma mia, il menjare que es fa malbé. Aquí els teniu. Els espaguetis més bons de tota la ciutat. Aquesta gran nit és la nit de Nadal i en diem la bella nota. Mireu al cel ple d'estels ben lluents en aquesta bella nota. Trobaràs amore prop teu, serà un món ple d'encanteris. La nit un màgic encant et du, quan qui estimes és vora teu. Oh, aquesta gran nit, la més màgica nit, és per a tu